En el nom del Pare i del Fill i de l'Espírit Sant. Amén. Germans i germanes, i la solemnitat de Sant Vicent Ferrer, preparem-nos a celebrar els sants misteris reconeixents els nostres pecats. Jo confesso a Déu Todopoderós, a vosaltres, els germans, i a pecar molt, per pensament, paraula, obra i omissió. Sóc a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, els germans, regueu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, es perdoni els pecats i es duga a la vida eterna. Amén. Thank you.
Preguem. O Déu, que el prevere Sant Vicent Ferrer, el fereus ministre de la predicació evangèlica, concediu-nos que veiem ja renyant el cel en el cel al qui ell va anunciar a futur jutge en la terra. Per el Senyor Jesucrist, el vostre fill, que a vos viu i renya en la unitat de l'Espírit Sant, Déu, per segles dels segles. Amén. Lectura del llibre de l'Apocalipsi. Vaig veure un àngel que volava per dalt del cel i tenia una bona nova, esperada de temps, per anunciar als de la terra, a tota nació, tribu, llengua i poble, i diava a un veu potent: temeu a Déu i doneu-li glòria, perquè ha arribat l'hora del seu juí, i adoreu aquell que ha fet el cel i la terra, la mar i el manantial de les aigües. Paraula de Déu. Conteu a tots els pobles les meravelles del Senyor. Conteu a tots els pobles les meravelles. Canteu al Senyor un càntic nou, canteu al Senyor per tota la terra. Canteu al Senyor, beneïu el seu nom, anuncieu de dia en dia que nos ha salvat. Conteu a tots els pobles les meravelles. Proclameu tots els dies la victòria, conteu als pobles la seva glòria i els seus prodigis a totes les nacions. Conteu a tots els pobles les meravelles. Famílies dels pobles, aclameu al Senyor, celebreu la glòria i el poder del Senyor, tributeu honor al nom del Senyor. Conteu a tots els lectura del llibre de l'Eclesiàstic. Si el Senyor ho vol, el just quedarà ple de l'esperit d'intel·ligència. Farà caure una pluja de paraules de sabidoria i en la pregària donarà gràcies a Déu. Encaminarà com cal la voluntat i el coneixement i meditarà els secrets del Senyor. Farà conèixer la instrucció que ell li ha donat i es gloriarà de la llei de l'Altíssim. Molts alabaran la seva intel·ligència, que no es borrarà mai més. No arranconaran el seu record i el seu bon nom viurà generacions i generacions. Els pobles contaran la seva sabidoria i l'assemblea l'alabarà públicament, i quan morirà en tindrà prou. Mentre es visca, tindrà més nom ell que mil dels altres. Paraula de Déu. Aleluya, aleluya, aleluya.
3. Lectura del Santo Evangelio según San Marc. En aquell temps, Jesús aparegué als 11 i els va dir: «Aneu per tot el món i proclameu l'Evangeli a tota criatura. El qui creurà i serà batejat se salvarà, però el qui no creurà es condenarà. Els senyals que acompanyaran als qui creuran seran estes: en el meu nom expulsaran dimonis, parlaran noves llengües, agafaran serps en les mans i si bevien algun verí no els farà cap de mal. Imposaran les mans damunt dels malalts i es posaran bons». Paraula del Senyor. Germanes i germans, bona gent. No sóc valencià, però he viscut en València des de xicotet, concretament en Llíria. Allí em trobí en gent bona, retors i laics, que m'acompanyaren en el camí de la fe i entre els que vaig escoltar i deprendre esta bonica llengua de Sant Vicent. Allí em vaig trobar també en una devoció vicentina molt arraïlada. El milagre de la font sempre em produïa admiració en contemplar com brolla l'aigua de les entranyes de la terra. En acabant he continuat meditant: «Aixina brolla la misericòrdia de les entranyes de Jesucrist», com proclamaven ahir en la festa de la Divina Misericòrdia.
I aixina ha de brollar la vida en Crist de les entranyes de cada un de nosaltres que nos diem els seus seguidors. Però no he vingut ací per a parlar de mi, sinó del nostre germà, mestre i sant patró, Sant Vicent Ferrer. La Iglesia i la pàtria valenciana troben en ell a un pare que nos comunica la fe, les ganes de conèixer-la, amar-la i proclamar-la als altres i, sobretot, viure-la. Avui, de manera especial, jo volguera més bé que Sant Vicent poguera parlar-vos a tots per mig d'este, el meu humil ministeri de la predicació que em toca exercir i que ell exercí en tanta maestria i fecunditat. A fi de comptes, ell nos convoca avui ací, en esta Santa Iglesia Catedral de València, en la celebració de la festa en el seu honor. Un record especial per als malalts, impedits i necessitats, els que estan en l'hospital o en la presó, i els que seguiu esta celebració per la televisió o per internet. Germanes i germans, nos toca actualment viure una de les pàgines més difícils i delicades de la història recent. I seria interessant que nos preguntem en primer lloc què nos demana Sant Vicent en estos moments. I en segon lloc, què nos ensenya? En primer lloc, Sant Vicent, nostre pare, nos convida a no tindre por, ja que la por, en el fondo, indica que no confiem en Déu, tot poderós i misericordiós. És el moment de confiar en ell, d'obrir-nos a ell sense temor. No és el moment d'actuar com si Déu no existira, sinó de buscar-lo encara més si és possible, de convertir-nos a ell de tot cor i amb més ímpetu, perquè nos crida a viure en la seua presència, sabent-nos propietat seua. És el moment de reconèixer que nosaltres som lo seu i que quan ve a nosaltres no ve a lo nostre, sinó a lo seu. És el moment de la conversió radical a Déu. Sant Vicent, el nostre pare, nos demana també una mirada nova, compassiva i misericordiosa, sobretot en els que estan patint de manera especial els efectes d'esta pandèmia que nos colpeja i limita. Demanem-li forces per a que en este temps de prova i de torbació mantingam ferma la esperança i pugam aixina donar a llum un temps nou, de renovat goig i pau, en el que pugam viure alegres en l'acció de gràcies i en l'amor fratern. I què nos ensenya Sant Vicent? Nos ensenya i recorda, en primer lloc, que no som els amos dels béns d'este món, és dir, que ningú pot apropiar-se de lo que Déu ha creat per a tots,
No som amos, sinó administradors dels béns que perteneixen a tots. I a un administrador, lo que se li demana és que siga fidel. Com és la nostra fidelitat? Entre nosaltres hi ha pobres desocupats, marginats, sense casa, sense família, i ells són denominats per Jesús benaventurats, amats de Déu. Nosaltres diem que amem a Déu, però no amem als qui ell ama. En segon lloc, que no som els creadors d'aquest món, ni de nosaltres mateixos, som criatures necessitats els uns dels altres i que saben donar gràcies a Déu i als demés per haver sigut cridats a la vida. I en la llei de Déu trobem la seva voluntat d'amar i de respectar la vida. Quin patiment el de les mares que consideren l'abort com única eixida. Quin patiment els dels fills que quan neixen es troben en famílies desestructurades o que no tenen lo necessari per a subsistir. Quin patiment el de tants que no consideren el matrimoni com una institució volguda per Déu, com a signe eficaç del seu amor cap a nosaltres i més concretament de l'amor de Jesucrist a la Iglesia. Nos ensenya, en tercer lloc, que l'amor no és la solució per al qui pateix el dolor o la malaltia, o perquè ja no té ganes ni força per a viure, siga per la raó que siga. No se tracta d'acceptar el dolor o el sofriment sense més. Al contrari, la dignitat humana no s'agota per ningú motiu i esta dignitat està demanant acollida, acompanyament i atenció, perquè la persona és lloc sagrat davant el qual nos devem descalçar i del que Déu dispon en la seua providència amorosa. Nos ensenya, en quart lloc, que el pecat, encara que present, no té la última paraula i que no nos perteneix el dret a determinar lo que és bo i lo que és roïn. Podem elegir, però no determinar lo que està bé i lo que està malament. La nostra llibertat no és infinita, sinó limitada, finita. El primer pecat i tot pecat consisteix en no acceptar esta condició de ser criatura. La nuditat originària de la que nos parla el Gènesis i en la que quedaren els nostres pares és una bona manera d'expressar esta situació de pèrdua de la innocència originària i que supondrà establir un equilibri entre llibertat, responsabilitat i limitació en la busca de la voluntat de Déu. I aixina, restablir, no per la nostra força, sinó per la seua gràcia, l'ordre original en una humanitat nova. Humanitat nova que trobem en la humanitat divina de Jesucrist mort i ressuscitat, feta possible pel sí de Maria, verdadera artífex d'eixa nova humanitat a la que estem destinats per l'amor. Nos ensenya, per últim, que en la dignitat humana no coneix races, ni fronteres, ni colors,
ni llengües, i que quan és necessari anar a un altre país per aconseguir una vida digna, és per necessitat i no per a caure en noves esclavituds o inclús la mort. Germanes i germans, Sant Vicent avui ens convida a tornar a Déu, font i origen de tot bé. La nostra penitència i conversió passen per aquest retorn a Déu en tot el nostre cor, i per això és important l'oració. Oració contínua, com demanava Sant Pau als cristians de Tessalònica. Això és ser capaços d'admiració i de veure a Déu present en la nostra vida, en la nostra història i en aquells que ens rodegen, perquè l'altre és obra de Déu i amat de Déu. És tornar a la fascinació original per la meravella de la vida i de l'existència. És ser capaços d'anar minvant per a que l'altre creixca. Reconèixer que tot és do i que tot ho havem recibit. És legítim viure i gojar de la presència de Déu i que aquesta presència allumene la nostra vida, la nostra història i la nostra societat. La caritat, l'amor a Déu o millor de Déu, l'amor al pròxim font sempre la més clara i certera manifestació d'eixa presència amorosa de Déu, en la qual trobem vida i sentit de vida. Els valors morals i religiosos ens acompanyen en la tasca de concretar-ho i així a donar sentit i valor a la nostra existència. Germanes i germans, tornem a Déu Pare, tornem a l'amor primer, tornem a les nostres raïls cristianes. Eixe és el crit de l'àngel de l'Apocalipsis, és el crit de Sant Vicent. Timete Deum. Valencians, alceu-vos, que Sant Vicent ens acompanya en la seua intercessió i ajuda. Sigam llavor d'un món nou, més just, més humà, fratern i solidari. Sentim-nos també predicadors de la bona nova, de l'amor misericordiós de Déu, que és per a tots. Acudim a Maria, la primera en acollir la bona nova i en proclamar-la des de la seva humilitat i senzillea. Ella, baix l'advocació de mare dels desemparats, tan volguda per Sant Vicent i pel poble valencià, anime la nostra Iglesia, les nostres comunitats cristianes, les vocacions, doni vida eterna als que han mort i a tots la pau, en especial als que avui es troben junts per qualsevol motiu o situació. Baix el teu ampar nos acollim, Santa Mare de Déu. Pare Sant Vicent Ferrer, prega per nosaltres. Creo en un solo Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra, de todo lo visible y lo invisible. Creo en un solo Señor Jesucristo, Hijo único de Dios, nacido del Padre antes de todos los siglos, Dios de Dios, luz de luz, Dios verdadero de Dios verdadero, engendrado, no creado, de la misma naturaleza del Padre, por quien todo fue hecho, que por nosotros los hombres
y por nuestra salvación bajó del cielo y por obra del Espíritu Santo se encarnó de María la Virgen y se hizo hombre y por nuestra causa fue crucificado en tiempos de Poncio Pilato, padeció y fue sepultado, resucitó al tercer día según las Escrituras, subió al cielo y está sentado a la derecha del Padre. De nuevo vendrá con gloria para juzgar a vivos y muertos. Su reino no tendrá fin. Creo en el Espíritu Santo, Señor y Dador de vida, que procede del Padre y del Hijo, y con el Padre y el Hijo recibe una misma adoración y gloria y que habló por los profetas. Creo en la Iglesia, que es una, santa, católica y apostólica. Confieso que hay un solo bautismo para el perdón de los pecados. Espero la resurrección de los muertos y la vida del mundo futuro. Amén. Pleguen ahora a Dios el nuestro Padre para que escolte la nuestra plegaria per la Iglesia y per toda la familia humana. Per la Santa Iglesia de Dios, especialmente per la nuestra Iglesia diocesana, que está preparando la Asamblea del Sínode Diocesà, que tots junts, fidels i pastors, caminem a la llum de l'Evangeli, sent signes d'unitat enmig del nostre poble. Preguem al Senyor. Per les autoritats públiques de la nostra ciutat, de la nostra terra i per tots els responsables de la vida social, que treballen sempre pel bé comú de tots els ciutadans, que busquen la unitat per fer front a la pandèmia que estem vivint i respecten sempre les llibertats públiques, preguem al Senyor. Pels pastors, missioners, catequistes i pares de família, primers responsables de la transmissió de la fe, que, com va fer el Pare Sant Vicent, ensenyen a tots els fidels a donar glòria a Déu amb una vida d'acord amb l'Evangeli, preguem al Senyor. Pels malalts, especialment els afectats del Covid-19, els que pateixen en la seva ànima o en el seu cos, pels pobres i necessitats, que recibisquen l'ajuda que necessiten per a viure dignament, preguem al Senyor. Pels professionals de la sanitat, els que estan cuidant els malalts, les forces armades i les de seguretat, els sacerdots i religiosos que estan assistint als afectats per la pandèmia, per totes les institucions que estan ajudant als més desfavoreguts, per la situació que ens rodeja, perquè el nostre Senyor els premie els seus treballs i servicis, preguem al Senyor. Per les vocacions a la vida sacerdotal, religiosa i missionera, tenim present especialment avui els frares dominics, que no falten joves que es consagren per a servir a Déu i a l'Església, preguem al Senyor. Pels que ens hem reunit en esta celebració, que l'exemple de Sant Vicent ens ajudi a ser cada volta millors testimonis de Jesús, en qui creguem, preguem al Senyor. Manem, Senyor, Pare Sant, concediu-nos per intercessió de Sant Vicent els dons que us demanem i fes que sempre donem glòria al vostre nom. Per Crist nostre Senyor. Amén. Thank you.
Orad, hermanos, para que este sacrificio mío y vuestro sea agradable a Dios Padre Todopoderoso. A celebrar este día la solemnidad de nuestro patrono, San Vicente Ferrer, te pedimos, Señor, que recibas esta ofrenda y nos dispongas tú mismo a participar dignamente de estos santos misterios. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Señor esté con vosotros. Y con tu espíritu. Levantemos el corazón. Lo tenemos levantado hacia el Señor. Demos gracias al Señor nuestro Dios. Es justo y necesario. En verdad, es justo y necesario. Es nuestro deber y salvación darte gracias, siempre y en todo lugar. Señor Padre Santo, Dios Todopoderoso y Eterno, por Cristo Señor nuestro, por no dejar de llamar nuevos anunciadores del Evangelio, y ya soy San Vicente Ferrer, un servidor de la paz y un maestro del pueblo cristiano, que es instruido con su doctrina y protegido con su intercesión. Por eso ahora nosotros, llenos de alegría, con los ángeles y los santos, te aclamamos diciendo: santo eres en verdad, Padre, y con razón te alaban todas tus criaturas, ya que por Jesucristo, tu Hijo, Señor nuestro, con la fuerza del Espíritu Santo, das vida y santificas todo, y congregas a tu pueblo sin cesar, para que ofrezca en tu honor un sacrificio sin mancha, de donde sale el sol hasta el ocaso. Por eso, Padre, te suplicamos que santifiques por mi espíritu estos dones que hemos separado para ti, de manera que se conviertan en el cuerpo y la sangre de Jesucristo, Hijo tuyo, Señor nuestro, que nos manda a celebrar estos misterios. Porque Él mismo, la noche en que iba a ser entregado, tomó pan, dando gracias te bendijo, lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo que se ha entregado por vosotros. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz, dando gracias te bendijo, y lo pasó a sus discípulos diciendo: tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que sea derramada por vosotros y por muchos
para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Este es el sacramento de nuestra fe. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la pasión salvadora de tu Hijo, de su admirable resurrección y ascensión al cielo, mientras esperamos su venida gloriosa, te ofrecemos en esta acción de gracias el sacrificio vivo y santo. Dirige tu mirada sobre la ofrenda de tu Iglesia y reconoce en ella la víctima, por cuya inmolación quisiste devolver nuestra amistad, para que fortalecidos con el cuerpo y la sangre de tu Hijo y en su Espíritu Santo, ponemos en Cristo un solo cuerpo y un solo espíritu. Que Él nos transforme en ofrenda permanente, para que gocemos de tu heredad junto con tus elegidos, con María, la Madre de Dios, su esposo San José, los apóstoles y los mártires, San Vicente Ferrer y todos los santos, por cuya intercesión confiamos obtener siempre tu ayuda. Te pedimos, Padre, que esta víctima de reconciliación traiga la paz y la salvación al mundo entero. Confirma en la fe y en la caridad a tu Iglesia peregrina en la tierra, a tu servidor el Papa Francisco, a mi hermano Antonio, obispo de esta Iglesia de Valencia, a mí, indigno siervo tuyo, y a mis hermanos los obispos auxiliares, al orden episcopal, a los presbíteros y diáconos, y a todo el pueblo redimido por ti. Atiende los deseos y súplicas de esta familia que has congregado en tu presencia. Reúne en torno a ti, Padre misericordioso, a todos tus hijos dispersos por el mundo, a nuestros hermanos difuntos y a cuantos murieron en tu amistad, recíbelos en tu reino, en donde esperamos gozar todos juntos de la plenitud eterna de tu gloria. Por Cristo, Señor nuestro, por quien concedes al mundo todos los bienes. Por Cristo, con Él y en Él, a ti Dios Padre omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Llenos de alegría, por ser hijos de Dios, digamos confiadamente la oración que Jesucristo nos enseñó. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo.
Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia. Y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. La paz del Señor esté siempre con vosotros. En el Espíritu de Jesucristo resucitado, daos fraternalmente la paz. Este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Dichos son los invitados a la cena del Señor. Señor, no soy digno de que entres en mi casa, pero una palabra tuya bastará para sanar.
Oremos. Alimentados con el cuerpo y sangre de Cristo, te pedimos, Señor, que por intercesión de nuestro patrono, San Vicente Ferrer, te sirvamos con pureza de corazón y nos dejamos llegar a los gozos eternos. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén.
El Señor esté con vosotros. Y con tu espíritu. Dios nuestro Padre, que nos ha congregado hoy para celebrar la solemnidad de San Vicente Ferrer, patrono de nuestra diócesis, os bendiga, os proteja y os confirme en su paz. Amén. Amén. Cristo el Señor, que ha manifestado en San Vicente Ferrer la fuerza renovadora del misterio pascual, os haga auténticos testigos de su Evangelio. Amén. El Espíritu Santo, que San Vicente Ferrer nos ha ofrecido un ejemplo de caridad evangélica, os concede la gracia de acrecentar en la Iglesia la verdadera comunión de fe y de amor. Amén. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros. Amén. Podéis ir en paz. Un digno representante de San Vicente Ferrer. Le decía a él que también sea como San Vicente Ferrer, un gran predicador del Evangelio. ¿A que sí? Naturalmente que sí. Muchas gracias. Muchas gracias a todos. Feliz día y todo lo mejor de parte de San Vicente Ferrer para todos vosotros, vuestras familias, para toda la ciudad de Valencia y toda la región valenciana. ¡Visca San Vicente Ferrer!